Unió Europea està treballant per arrimar-se als ciutadans europeus i promoure una major participació i diàleg, al involucrar a les persones joves i oferir informació accessible i rellevant als ciutadans europeus. Això és la Unió Europea, a la qual pertany la nostra terra, les comarques de Castelló, i a la qual ens adherim des de la nostra institució, la Diputació de Castelló. Europa, ho deia Pau fa un moment, és la democràcia i els seus valors, la llibertat, la igualtat, la pau, però també és el desenvolupament, el benestar social, la protecció del més feble. És un orgull poder celebrar tot el que ens uneix de la mà de les escoles ambaixadores del Parlament Europeu de la província, l'Institut d'Ensenyament Secundari Llombai de Borriana i la Consolació de Castelló. Moltes gràcies.